És una tasca complexa, la que m'has donat. Això de parlar del concepte de la fragilitat i a més, fora de la geriatria, perquè aquí ja sé que tothom està convertit en el tema de la geriatria, de la utilitat del concepte, però hi ha molta jungla fora de les nostres especialitats, hi ha molta qüestió de diferències de visió i de diferències de concepte i de, com diuen els anglesos, de clashes de brains, i de vegades això és interessant. També es comentava abans de la importància de treballar en àmbits d'interface, on la persona que tens al davant no té ni idea de d'on vens ni on vas i tu també te n'has d'enterar del que passa al seu cervell. I és en aquest àmbit que m'agradaria parlar una miqueta de diversos conceptes i espero que pugui ser una sessió interactiva i tenir suficient temps per una miqueta de debat i una miqueta de col·laboració posteriorment. Com deia el Jordi, jo treballava de geriatra a l'Hospital d'Addenbrooke's, que és un hospital universitari de referència de la zona de Cambridge, i allà vaig tenir una experiència clínica molt enriquidora en el tema de l'assistència geriàtrica dintre del NHS modern. I he començat la meva presentació amb una reflexió que feia el doctor Nick Coney. El doctor Nick Coney va escriure cap als anys 90, aquest és un retall d'un editorial que va fer a la Royal Society of Medicine l'any 96, i ell va treballar col·laborativament amb moltes agències de la regió de Cambridge per crear la primera càtedra de gerontologia mèdica a la Universitat de Cambridge, i aquesta visió es va cristal·litzar i va aconseguir convèncer aquests actors i actores d'aquest sistema que realment hi havia d'haver una inversió acadèmica en la geriatria i en la medicina de la tercera edat. I ell també tenia aquesta visió que no sé si vosaltres compartiu, ell tenia aquesta visió que dintre de 50 anys ja no existirem, perquè ho haurem fet tan bé, educant a tothom, en el sentit de com abordem els temes de la fragilitat i com governem aquesta transició entre nosaltres ho sabem tot, ells no saben res i dintre de 50 anys ja no serà necessari existir perquè haurem educat a tothom i tothom tractarà les persones grans i fràgils de la manera que ho fem nosaltres. I això era molt idealista. Això a mi em va tocar una miqueta la fibra. No vaig conèixer el doctor Coney personalment, però sé que era cap de servei de l'Hospital d'Addenbrooke's durant aquesta temporada. I aquesta era la visió. No sé si de vegades vosaltres ho heu sentit, això treballant. Escolta, mira, el que realment importa és portar tots aquests conceptes a fora de la geriatria, perquè és on veus els drames, les complexitats reals i aquestes oportunitats per millorar els resultats d'aquestes persones que, per desgràcia, no passen per les teves mans, no? No sé quantes persones aquí han pensat aquestes coses en algun moment de la seva vida professional? Aixequeu la mà, aixequeu la mà. Veus? Veus el que dic? Que això és important, però ho sabem tots, no? I, de fet, el concepte de la fragilitat l'hem tenim tots, i inclús abans que es definís el tema de la fragilitat operacionalment, científicament, dintre de la geriatria científica, si voleu dir-ho d'aquesta manera. Clar, una cosa fràgil es trenca fàcilment, és feble, és delicat, és precari i també sucumbeix a segons quines tentacions, no? És això el que diu el concepte lingüístic, això ho diu el vostre diccionari, no? El nostre diccionari, o sigui que s'ha de tenir en compte aquesta dimensió de la fragilitat. I això em recordava una miqueta el tema de l'Ulisses, no? De la mitologia grega, i com hi havia una situació de fragilitat aquí, no? Perquè hi havia un estressor, hi havia unes sirenes que cantaven allà i a més l'Ulisses volia sotmetre's a aquest estressor, ho volia experimentar. És un estressor que et pot donar molts mals resultats, no? Però ell volia passar per l'estressor i va dissenyar aquestes estratègies de reforçament, no? Això és la part interessant d'aquesta dimensió de la vulnerabilitat. Sí que és una situació vulnerable, però
És una situació creativa on realment el que és més important d'això és dissenyar aquestes intel·ligents estratègies de reforçament. Lligar-se al màstil, donar als mariners aquests taps de cera, perquè no... Però clar, ell volia experimentar l'estressor, no? I això em dona a mi una miqueta d'insights entre el concepte negatiu de la fragilitat i el concepte més creatiu i positiu de la fragilitat, que és el que jo crec que hauríem d'intentar exportar més enllà de la geriatria. Us poso un altre exemple. No sé si heu mirat aquesta pel·lícula, l'Italian Job, i això tenia jo un resident fa uns anys a Cambridge que es diu Matt Butler, que és una meravella, ara és consultor del servei, i em va posar aquesta diapositiva en un gran round de l'Addenbrooke's Hospital. I l'he portat amb mi des de llavors, perquè em mirava aquesta situació inestable de vulnerabilitat on realment hi ha un pes mort d'acumulació de defectes fisiològics i que, bueno, ja veus que això en algun moment es caurà. Hi haurà un resultat negatiu. I hi ha aquesta persona que realment, ostres, activament vol una miqueta jugar amb el perill, no? Això, ostres, no juguis amb foc perquè et cauràs, no? Però, ostres, és que volia jugar amb foc. Aquesta autonomia, no? Aquesta idea de barallar-se amb el risc, el que diuen els anglesos de navegar o de nedar amb taurons, no? Que això és una qüestió de naturalesa humana que s'ha de respectar, si es vol. I llavors, com diguem, un sistema, bueno, hi havia una manca de reserves, o no hi havia suficients persones allà al bac de l'autobús, hi havia una situació de manca de reserva, però mira, entre l'estressor i aquests sistemes actius de compensació, doncs mira, l'autobús no es va caure, no? O sí, es va caure, però bueno, hi havia una estratègia, hi havia uns sistemes actius de compensació d'aquesta vulnerabilitat. I també hi ha un professor al Trinity College que es diu Desmond O'Neill, vosaltres segurament el coneixeu o heu llegit els seus escrits, i aquest professor parla molt d'aquest efecte del cavaller negre. El cavaller negre, si heu vist el Monty Python, és aquest cavaller que acumula tots aquests defectes, però té una negativa ferma a renunciar, i realment és aquesta manca d'acceptació de la identitat fràgil la que al final acaba fent que guanyi la batalla, no? Des d'un punt de vista del resultat. Però si veieu com va acumulant els defectes, és que al final és que només és un cos mutilat, no? Però la batalla l'acaba guanyant, perquè té aquesta negativa ferma a renunciar, inclús dintre d'una situació de discapacitat avançada, no? Doncs aquest és un concepte bàsic que realment us volia comunicar, que sí és veritat que la fragilitat és un concepte negatiu, però realment, de cara a l'exportació del concepte, el més important de tot és veure aquestes estratègies de reforçament i aquesta vessant positiva. També el concepte estadístic l'hem tenit tots sempre. Els matemàtics sempre han anat veient quines senyals et poden augmentar una predicció en una anàlisi estadística de la supervivència. I que hi ha diferències entre risc, entre individus, que tampoc les pots capturar amb les coses que estàs mesurant. Tens una col·lecció d'indicadors i encara els models no et funcionen, no pots prediure els resultats i creus que la fragilitat és qualsevol cosa que pugui augmentar la predicció d'aquests resultats. I això és com es defineix, easy peasy, com es defineix el concepte estadístic de la fragilitat, no? I clar, doncs hi ha aquestes diferències d'edat biològica entre les persones grans que realment, a mesura que l'edat cronològica avança, veiem un ventall de possibilitats creixents en el tema de l'edat biològica, no? I això és un concepte bastant intuïtiu que també es pot exportar bastant bé. Ens ho han parlat abans de com fem l'avaluació de la TAVI, com fem aquestes comissions de treball multidisciplinari i també pensava també que era un exemple excel·lent en com enfocàvem la prescripció tenint en compte com el ventall d'heterogeneïtat
que es veu en la població. Clar, també és veritat que la qüestió de la fragilitat està molt arrelada en el tema dels determinants de la salut. I això tampoc és res nou. Sabem que hi ha qüestions que no es poden modificar, qüestions que podien ser genètiques, qüestions que podien ser hereditàries i que llavors hi ha també tot un àmbit de determinants que realment condicionen resultats independentment de les qüestions biològiques. Si tu, per exemple, tens un Ford Fiesta i el condueixes molt bé i el mantens molt bé, et portarà a tot arreu, no? I és un cotxe que realment pot ser molt bo per portar-te on vulguis, no? Però també pots comprar un BMW i no tractar-lo bé i se t'espatlla de seguida també, no? Hi ha qüestions del lifespan, hi ha qüestions de com la vida segueix longitudinalment i com aquests factors interaccionen creant una situació de menys o més vulnerabilitat, però d'una manera dinàmica, d'una manera longitudinal. I després, com definim la fragilitat clínica? I demano disculpes per la negativitat d'aquesta diapositiva, però és el que realment anem dient a tothom moltes vegades. Això és que tots els sistemes fisiològics s'han desregulat, hem acumulat tots aquests dèficits, ja no tenim reserva fisiològica i això ens fa molt vulnerables a una situació d'estrès. I clar, mira, quan tenen estrès, encara que siguin menors, tenim tots aquests resultats adversos i mira, i posem aquest paradigma de la fragilitat com una cosa que realment és complexa, està basada en aquesta teoria de que els sistemes fisiològics estan desregulats, interaccionen mútuament i que realment podria ser un missatge bastant negatiu si el pacient és fràgil i no li dones molta esperança, no? Hem vist el concepte clínic de la fragilitat, però també una de les altres coses que he vist també en els meus travels i que també ho comparteixo en el sentit de proporcionar una resposta a la pregunta és que quins són els nivells d'anàlisi. Clar, nosaltres bàsicament ens centrem en el nivell de la pràctica clínica, però també si acabeu en un lloc com Cambridge, on hi ha tots aquests biomèdics i aquests laboratoris moleculars de biologia i tot això, i la recerca del càncer, i vas a parlar amb els geneticistes que han descobert aquests gens que han donat Nobel Prizes a quantitat de persones, quan intentes aproximar-te a la seva comprensió dels seus models i el que estan intentant fer, realment te n'adones que nosaltres tenim les mateixes idees al cap. Que no ho nomenem d'una manera igual. Nosaltres parlem de la fragilitat física, de la sarcopènia, de la inestabilitat fisiològica, de la manca de reserva, però ells comencen a parlar-te de l'edat epigenètica, dels polimorfismes, i tot això s'associa a una qüestió d'augment del risc. I ells estan intentant buscar senyals de la fragilitat que augmenten la predicció dels seus models. I acabem adonant-nos, després de parlar bastant de temps, que, home, és que estem mirant les mateixes coses però a diferents nivells, no? I després, doncs, mira, trobes un economista o trobes un professional de la salut pública o un polític o un gestor i, ostres, doncs també entenen que nosaltres el que volem és intentar prediure els resultats una miqueta més acuradament, fer una miqueta més de precisió en l'aproximació, que si és clínica, que si és genètica, que si és política, que si és de policy, no? I llavors te n'adones que realment hi ha un tema constant a sota de tots aquests nivells que es pot o no es pot anomenar fragilitat, però que aquest concepte ja està molt arrelat a moltes altres especialitats i que, per tant, pot ser un punt de connexió en aquests àmbits on hi ha una interface entre disciplines que aparentment no poden estar connectades. I en aquest sentit estic molt d'acord amb el que s'ha dit abans, d'on s'obtenen els resultats més sorprenents i els avanços més innovatius o innovadors, no? I clar, doncs el que ha passat en el tema de la literatura de la fragilitat és que hi ha hagut una explosió d'instruments i la riquesa d'aquesta explosió l'hem experimentat tots durant aquesta conferència. Hem vist aquests
aquests abstracts on els clinicians i els investigadors estaven mirant la short performance, la fragilitat clínica, el Trail-Vig, anàvem en altres models i clar, doncs tothom tenia resultats més o menys esperançadors, però realment aquestes eines de la fragilitat no són realment el concepte que volem transmetre. No volem transmetre aquest missatge que tenim una col·lecció bastant il·limitada ja d'instruments i que no ens posem d'acord de quin és el millor, el meu és més bo que el teu o el meu no és tan bo com el teu, i això realment us confesso que la meva impressió és que està perjudicant una miqueta com es veu la recerca de la fragilitat en el món exterior a la geriatria. I realment nosaltres ja sabem que no busquem un model únic de la fragilitat, perquè el que estem dient aquí tot el temps és que realment la fragilitat és un port d'entrada a la valoració geriàtrica integral, i això que diuen els anglesos de you get stuck in, com es diu això en català? T'involucres, estar involucrat i personalitzar i mirar cada cas pel valor que té i també col·laborar amb el pacient amb aquesta visió del model col·laborador. Heu vist moltes revisions sistemàtiques dels instruments de la fragilitat i he seleccionat unes referències que us il·lustraran el tema de com està la caracterització sistemàtica i quins són els instruments que estan més citats a la literatura, com per exemple aquesta revisió que ha sortit no fa tant. No? I clar, com es pot exportar, si per exemple mirem el tema de la fragilitat física o del fenotip, com intentaríeu exportar aquest model en una persona que igual no parla en el tema mèdic o no té ni idea de què és la nutrició o l'activitat física o no té ni idea de com fem l'avaluació del poder muscular, i com li expliques a una persona que hi ha un cercle viciós de fragilitat en el qual hi ha aquests símptomes cardinals del cansament, de la debilitat muscular, de la pèrdua de pes no intencionada, de la poca activitat, de la lentitud de la marxa, i llavors màgicament dius que si no tenen cap d'aquests criteris no són fràgils, i si tenen un o dos els anomenarem prefràgils, i si tenen 3 o 5 ja seran els fràgils, i aquesta és la definició operacional. I a veure, mira, el cercle de fragilitat és molt científic, però tampoc s'ha provat científicament que hi hagi aquestes connexions entre els sistemes fisiològics. I també els nivells de detall d'aquestes definicions i aquestes labels que es posen, doncs també, jo no sé, hi ha gent que se l'esperem una miqueta de solt, saps? Perquè, clar, per què 1 o 2 o per què 3 o 5? Per què fas aquestes divisions artificials, inclús en variables que són contínues? Si tu apretes allà en el dynamòmetre, tu estàs obtenint una senyal fisiològica contínua. Clar que hi ha punts de tall i tot això i realment mesures poblacionals, però la informació que obtens és una informació molt més rica que el que després estàs utilitzant, perquè estàs tallant coses que són contínues. És un continu de l'edat biològica i de vegades posem aquesta divisió artificial i creiem categories. I això, doncs, de vegades, jo crec que també contribueix a la simplificació de la biologia de la fragilitat i una miqueta el tema de que no ens entenen que realment mirant aquest model hi ha una ciència que es pugui fer recerca i, per exemple, podem anar al laboratori de biologia molecular i diem, a veure, mira, podem intentar mirar a veure si aquesta definició realment es veu en la pràctica cel·lular o fisiològica, i això seria una avinguda molt, molt legítima per intentar exportar el tema de la fragilitat a altres nivells, per exemple. Hi ha gent que treballa amb l'índex de la fragilitat, no? O l'aproximació això de l'índex de la fragilitat. Qui està familiaritzat amb l'índex de la fragilitat? Vale, doncs ja sabeu que l'índex de la fragilitat és una aproximació estadística a l'edat biològica
I el que el professor Rockwood us diu és que, clar, doncs mira, tenim una col·lecció de 70 dèficits o de 35 o 33, han de ser una miqueta més de 30, no han de ser més de 70, i llavors, doncs mira, pots agafar el que vulguis, pots agafar un símptoma, pots agafar una condició mèdica, pots agafar una discapacitat, pots agafar una anomalia de laboratori, i després, mira, doncs ho posem tot en una bossa, ho remenem, i llavors, clar, abans d'això hem de dir si tens el dèficit o no el tens. Clar, mira, qui ha tingut dificultats en trencar una variable del Frailty Index en sí o no? La persona la té o no la té? Qui ha tingut dificultats fent això? Jo he tingut moltes dificultats perquè és que em semblava una miqueta irònic que una variable que realment és contínua te l'hagis de trencar per dir que una persona sí o no. I això del blanc i negre és que això no és el que he sentit jo avui a aquesta conferència. No veiem les coses blanc i negre, però metodològicament el Frailty Index les veu completament en blanc i negre. I llavors això pot ser un problema, perquè tu vas a parlar amb un mathematician i et diu, ostres, però te n'adones la quantitat d'informació que estàs perdent per fer aquesta dicotomització artificial de variables riquíssimes? No acceptaries una metodologia alternativa? Jo li dic que sí, jo li dic que, ostres, sí, mirem-ho això perquè em sembla una miqueta interessant, no? Però el que no podem fer, penso jo, és dir, no, és que la metodologia ja està tancada i això s'ha convertit en una escola de pensament i no hi ha res a fer amb això. I això jo penso que també reflexionaria en el tema de si això és bo o és dolent per l'especialitat fora de la geriatria, no? I és veritat que fas estudis epidemiològics i apliques la metodologia del Frailty Index i jo, mira, aquest va ser un dels primers estudis que em vaig quedar allà com, ostres, com pasta de boniato, no? Perquè això és un estudi real, és l'estudi SHARE, i bueno, van posar un Frailty Index d'acord amb la metodologia de Rockwood i veus que l'estratificació de la població és que realment s'ordena. Tens persones que són robustes, tens persones que són fràgils i l'edat cronològica ja s'ordena una miqueta més en referència a l'edat biològica. I tens persones que ja tenen 90 anys que són robustes i que la mortalitat als 2 anys és menor que persones d'edat cronològica molt més baixa que han acumulat molts més dèficits. I això, doncs mira, a mi em va donar molta inspiració, però moltíssima. I amb això, doncs, realment, amb aquest tipus d'estudis, quan analitzava aquestes bases de dades supergrans amb 30.000, 40.000 pacients, i aquesta base de dades de SHARE està públicament, ho podeu consultar públicament, qualsevol persona pot registrar-se per usar aquestes dades, i parla de molts països, incloent Espanya i Catalunya, incloïdes també. I es poden fer estudis molt interessants, però bueno, hi havia moltes coses positives d'aquestes urbanitzacions i que és veritat que realment abans de que haguessin aquestes definicions navegàvem una miqueta en l'obscuritat metodològica. I també hem de reconèixer que aquestes innovacions metodològiques han augmentat el nivell de la geriatria científica i de la ciència de la fragilitat molt considerablement. Però estem d'acord que això és el non plus ultra? Jo no estic d'acord amb això. Qui està d'acord que això és el non plus ultra? Creieu que això ja està acabat? No, això no està acabat. Això es pot millorar. O sigui i es pot millorar realment col·laborant amb persones que són diferents a nosaltres. La Clinical Frailty Scale també la coneixeu i jo, mira, vaig tenir molta satisfacció perquè l'usàvem rutinàriament a l'Hospital d'Addenbrooke's i això ens va donar molta satisfacció. Ara us ho comentaré amb unes altres diapositives. Però, mira, paro en un concepte clau d'aquesta xerrada, a part del concepte de la positivitat en el concepte de la fragilitat, que això era una cosa que us volia comentar, també us vull comentar aquesta idea del model de l'iceberg i com realment hi ha unes variables latents, hi ha unes idees que les compartíem des del principi del temps en qualsevol àmbit mèdic, com són
la morbiditat, la fragilitat, la discapacitat, i després, sobre aquest continu ben definit, hem començat a treure aquestes metodologies per veure parts de l'iceberg, parts d'aquesta variable contínua. Home, hi ha una persona que potser li agrada molt el Frailty Index i agafa aquesta visió una miqueta més profunda que el Frailty Phenotype, o, per exemple, una altra persona agafa el tema de la comorbiditat, que realment, en sentit figurat, veu molt el tema superficial d'aquest iceberg, però no esteu d'acord que hi ha una connexió que no es pot separar entre les dimensions d'aquesta complexitat, on viu la vulnerabilitat i on viu aquesta disregulació de sistemes fisiològics. I també teniu aquesta zona ombra de complexitat psicosocial que també té certs indicadors, també. I que si tens una eina que et fa una valoració multidimensional, també captures una miqueta d'aquesta cosa psicosocial, que és molt important, també. Però jo amb això us vol dir que realment el gold standard és la valoració geriàtrica integral, no realment és que si aquesta eina de la fragilitat és millor que l'altra i si podem obviar tot el que és la morbiditat, fragilitat i discapacitat. I realment, quan estàs practicant a la clínica o quan estàs dissenyant un estudi o una avaluació, tens que saber quina part del problema estàs mirant i has de saber explicar-ho a persones que no tenen ni idea. I és així com trasllades el concepte de geriatria fora de la geriatria. I penso que això és molt, molt, molt important, mirant cap endavant. I llavors el Jordi em va preguntar també quin és el concepte de la fragilitat i l'aplicabilitat en altres àmbits. Hi ha exemples i em vaig començar a mirar una miqueta la literatura. Això potser la part més avorrida de la meva xerrada, no? Però, bueno, mira, us comento una miqueta el que hi ha hagut i després podem fer una miqueta de discussió. I també us comento una miqueta, perquè ho parlàvem això i també ahir, en el tema de quines són les impressions realment a la primera línia d'assistencial, perquè vosaltres esteu llegint moltes coses realment del que està passant a l'NHS i mira, hi ha el Martin Vernon, que és el director nacional de la fragilitat i de les atencions integrades, i és un tio amb molta empenta i que vol implementar canvi i que realment llegeix els articles que surten, llegeix les publicacions, les intenta incorporar i realment crec que està fent un bon treball. I van fer aquest any passat, van fer mandatària la identificació de la fragilitat en el contracte d'atenció primària. O sigui, va dir, ostres, és que jo entenc que la fragilitat és tan important que, mira, obligarem a tots els metges d'atenció primària a mesurar la fragilitat. I ho van fer per llei. Val? Per llei, per contracte. O sigui, l'incentiu millor és posar-ho en contracte i si ho fas et donem més diners. Doncs això ho va fer, no? I clar, segons aquest mandat, les pràctiques han d'utilitzar un instrument apropiat, però no et recomanen, però et suggereixen l'Electronic Frailty Index. Qui està familiaritzat amb l'Andy Clegg i l'Electronic Frailty Index? Andy Clegg, Andrew Clegg, Liz Bradford? No? Doncs aquest és un geriatre que és molt conegut ara mateix en el tema de la fragilitat i que va desenvolupar aquest índex de fragilitat electrònic que està realment ficat en els sistemes electrònics d'atenció primària en moltes parts de l'NHS. No? I clar, aquest sistema electrònic us diu com funciona. Mira, doncs tens un sistema d'atenció primària i llavors tenen 33 dèficits de la fragilitat, que són 33 coses que les poden codificar electrònicament en els registres d'atenció primària de les històries clíniques. No? I mira, tenen tants ítems de morbiditat, tenen tants ítems de simptomatologia i tenen coses referents a discapacitat i una miqueta d'anomalies de laboratori, com per exemple vitamínic dèficits o, per exemple, una miqueta d'anèmia. No? I això constitueix l'índex de fragilitat electrònic que es pot realment pescar dels sistemes informàtics d'atenció primària mitjançant aquesta cerca electrònica i li diuen al pacient, doncs mira,
als metges, als gestors de l'atenció primària, mira, hem patat el botó, ha sortit aquesta llista de pacients i hem fet els punts de tall, els no fràgils, els mitjanament fràgils i els severament fràgils. I els severament fràgils ja el contracte diu que han de fer 3 coses. Una vegada s'ha identificat la fragilitat severa, els han de cridar als pacients i han de fer una revisió clínica amb un enfocament en medicaments, a veure si es podia fer una miqueta de prescripció, de revisar els medicaments. També avaluen una miqueta el tema del risc de caigudes i si hi ha molt de risc, doncs podrien intentar sistemes de prevenció de caigudes. I després també comencen a parlar de si hi ha algun plan individualitzat d'atenció o si hi ha advanced directives o si la cosa no va bé, on voldries estar i, ostres, el que està passant és que, clar, aquests instruments tenen una certa especificitat, però tenen més sensibilitat que especificitat. I el que està passant és que de vegades es criden a persones a la pràctica clínica i el metge diu, mira, és que li hem identificat com una persona severament fràgil i hem de començar a parlar a veure d'on es vol morir. Ostres. I això, doncs clar, això crea una impressió dolenta, no?, d'aquesta tècnica de l'especialitat, no?, perquè hi ha alguna persona que podria veure connotacions que realment no són molt constructives, no? Llavors, clar, l'NHS va haver de dir, mira, no els cridis fins que el metge no hagi, aplicat el judici clínic sobre la situació, perquè el metge sabrà més la situació que la màquina, no? Us ho comento això perquè això també us crea reflexions en el tema de si hi ha perills en com implementem segons quins canvis al voltant de la fragilitat. Us he comentat això i després, clar, també el contracte diu mira els medicaments, mira les caigudes i mira el sistema de planificació avançada, però després si fas una revisió sistemàtica de quines són les intervencions millors, i ho hem comentat això també abans en segons quines ponències, en l'àmbit d'atenció primària, doncs els medicaments, les caigudes i el pla assistencial tampoc es veuen en les intervencions que tenen més evidència, quan realment nutrició i exercici físic és el que realment tindrien que posar en el contracte, no? O sigui que volent-ho fer basat en l'evidència tampoc acaben incorporant l'evidència, no? I això també us dona una miqueta d'insight en això que és bo estar infiltrat una miqueta en el tema de la policy també. Molts de vosaltres haureu tindre la tentació de realment parlar llargues estones amb els gestors i amb els que organitzen els recursos, però d'una manera molt col·laborativa i intentar resumir aquesta evidència d'una manera que ells la puguin entendre, no? I puguin avaluar com les persones es poden sentir a nivell bàsic i a la primera línia assistencial, no? I llavors això que et deia, la British Geriatric Society ha estat una miqueta més prudent i ens ha dit que en aquests documents que segurament heu vist, el Fit for Frailty, deien, mira, això de l'escreening sistemàtic de fragilitat en atenció primària no ho veiem molt clar. Nosaltres el que veiem clar és, mira, agafa un instrument que et vagi bé i a partir d'allà, doncs, mira, comença a fer la revisió, la valoració geriàtrica integral, no? Però no s'han compromès a l'escreening sistemàtic de la fragilitat a nivell de l'atenció primària. A l'Hospital d'Aguts també hi ha molt bones experiències i també han intentat que el tema de la fragilitat s'incorpori a l'atenció d'aguts d'una manera sistemàtica. I, per exemple, nosaltres vam començar a avaluar com l'escala de fragilitat clínica es comportava en un hospital terciari com l'Hospital d'Addenbrooke's i això ho vaig presentar aquí l'any passat i realment les senyals que et surten quan acumules milers de pacients
indiquen que realment les diferències de fragilitat clínica sí que estan associades a la mortalitat hospitalària i també estan associades al número de dies d'hospitalització i que realment hi ha senyals que quan acumules milers i milers de casos sí que són senyals que són molt impressionants, com m'impressionava el tema de l'índex de la fragilitat també quan feia els estudis de Share. I també ara estan mirant com els serveis de fragilitat haurien d'incorporar aquestes categories de la fragilitat i veus, et comencen a fer aquestes distincions categòriques entre, mira, els que tenen una 3, mira, tenen una cosa en simple i igual, doncs mira, els geriatres no s'han d'involucrar. Els que tenen 4 o 6, mira, consideraríem un case management, però mira, també es poden manejar d'aquesta o d'altra manera, i els que tenen 7 i 9 ja es veu la geriatria com l'especialitat que es dedica als 7 i al 9. Però clar, també podeu pensar, però és que la geriatria també és la prevenció, no? O sigui, per què no ens centrem en els 1 i 3 quan realment molts dels 7 i 9 ja és massa tard, no?, per la integració geriàtrica. O sigui que hi ha problemes amb la categorització dels serveis pel que fa a, diguem, les puntuacions en escales de fragilitat. I després també veus que en aquest hospital del que parlo, doncs mira, és veritat que hi ha més pacients que els acabem donant d'alta del servei de geriatria i que no havien entrat al servei de geriatria de manera inicial, però l'escala de la fragilitat discrimina bastant bé qui acaba sent donat l'alta pel geriatre quan altres especialitats no han pogut, diguem, aproximar-se a aquesta complexitat, no? Amb el que vull dir és que realment hi ha un paper de la geriatria en l'aproximació a la complexitat quan els altres especialistes diuen és que mira, no ho puc manejar. Llavors els has d'incorporar perquè tu ets el que pot manejar la complexitat més alta. Però també vull dir que també tenim un paper de prevenció i no necessàriament ens hem d'encasillar en el tema de l'alta fragilitat quan molt d'allò és irreversible, sabeu? Sempre hi ha arguments pro i con en aquest tema de fragilitat. Sempre és una espasa de doble fil. I sempre és això, és una de les qüestions fascinants de la fragilitat. I també si pots afegir altres dimensions, per exemple, com l'agudesa de la malaltia en l'Hospital d'Aguts modula les associacions de la fragilitat amb la mortalitat. En l'Hospital d'Aguts s'ha de tenir en compte l'agudesa de la malaltia, també, no? I la fragilitat, si la mesures bé, per exemple, amb l'escala de fragilitat clínica, no incorpores l'agudesa, perquè tu el que estàs mirant és com estava la persona 2 setmanes abans d'ingressar, no? Però clar, si només et condiciones amb la fragilitat, tampoc veus com han entrat i tampoc veus quina és l'agudesa de la malaltia. I quan combines aquests dos conceptes, llavors entens una miqueta millor quins són els perfils de risc i això doncs té utilitat perquè pots decidir si tens un temps limitat on et concentres en el tema de personalitzar els plans d'escalació o l'escalation i a veure si ho has de fer amb aquesta persona una miqueta més abans que aquesta altra persona perquè el risc és més alt. I, per tant, podria ser útil per qualsevol especialista, no necessàriament pel geriatre, tenir aquestes mesures per a veure si tinc un temps limitat, on puc dedicar aquest temps limitat de manera més eficient i de manera més productiva. No? Hi ha qüestions positives. Per exemple, si veieu la NICE Guideline de la multimorbiditat, també tenen un recordatori que és molt interessant, que diuen, mira, si estàs a l'hospital i tens una malaltia aguda, una pneumonia, o arribes amb un cansament però agut o insuficiència respiratòria, i et ve el geriatre i et diu, mira, apreti aquí a tot el que pugui a veure si és fràgil. Mira, jo soc fràgil. Si arriba amb una pneumonia, ostres, jo és que soc com una mantega, m'entens? Però realment això és indicador de la fragilitat que estem mesurant? Per tant, una altra persona et podria dir, mira, és que en l'Hospital d'Aguts anar amb el dinamòmetre no té sentit, no? S'han d'utilitzar unes altres eines, no? Però en el nivell d'atenció primària, igual el dinamòmetre està molt ben pensat perquè realment no tens aquests factors que et poden confondre com l'agudesa de la malaltia. Llavors comences a pensar que realment
no tens un instrument únic que és aplicable una talla única, no? No la tens, la talla única. Tens un menú de possibilitats que es poden aplicar específicament d'una manera molt intel·ligent i ho pots explicar a persones que no tenen ni idea de la qüestió. I realment el que estem fent amb la identificació de la fragilitat, que ja ho hem dit, que això jo penso que està tothom d'acord, és no acabar-se en el tema de la fragilitat, però és dissenyar, com l'Ulisses, estratègies de reforçament i realment quines són les estratègies que et poden optimitzar. I s'ha comentat abans també de com es poden optimitzar les persones que s'han identificat com fràgils. Perquè si no has fet l'optimització, jo crec que no es pot dir que una persona no podria necessàriament accedir a un servei en concret, no? I en el marc quirúrgic, doncs imagineu, jo tinc una admiració pels cirurgians, però meravellosa, perquè és que, no sé, qui seria confortable et sentiries a gust tallant un pacient i obrint la cavitat abdominal? Ostres, jo no, això no ho toco, eh? A qui li agrada això? A qui li agrada això? Us agrada? Us agrada la cirurgia? Pues a mi no m'agrada, però tinc un respecte brutal pels cirurgians perquè a ells sí que els agrada i ells tallen, ells copy, paste, cut però aquesta és una habilitat tècnica admirable i us dic, si vosaltres penseu en un pacient i com a geriatre saps tota la història del pacient, saps la família, l'àmbit psicosocial, saps la morbiditat, ho saps tot. Has caracteritzat el pacient comprensivament. Com et sentiries si de sobte et posen al quiròfan a operar aquest pacient? No hi ha alguna cosa que et diu, mira, de vegades és millor no saber, no? No? Per això tinc tant de respecte als cirurgians i la col·laboració aquesta que diem hi ha d'haver una persona que sàpiga de la situació i una altra persona que tingui les habilitats tècniques, no? I realment, si treballes amb mesures de la fragilitat, has de treballar amb coses que afegeixin el valor. Hi havia un anestesista que deia, mira, és que la ASA, clar, és que ens quedem molt a les fosques perquè és una eina que realment en els pacients que veiem ara doncs tothom està en la mateixa bossa i no discrimina. Llavors aquesta referència que és cardinal et deien com afegint una mesura de fragilitat afegeix valor a la predicció en els àmbits quirúrgics i llavors així és com interesses als cirurgians perquè ells volen augmentar el poder de la predicció. Llavors, doncs, amb aquest poder de predicció doncs, et pot explicar que la valoració integral de vegades no ho veus clar ni tu mateixa, però realment és com dèiem abans, és un consens clínic multidisciplinari. I això realment és el que s'ha convertit en gold standard en molts països. És el millor que es pot fer, és el non plus ultra, és un consensus multidisciplinari. I llavors, clar, la literatura té una miqueta de dèficits, perquè quan fas revisions sistemàtiques els estudis són tan heterogenis que les conclusions de les revisions sistemàtiques no arriben al nivell de dir que realment aquestes intervencions són efectives, però tu saps que són efectives quan ho fas bé. Llavors també una altra qüestió és com, diguem, tenint en compte les revisions sistemàtiques i les guidelines, però per altra banda també confiem en el model clínic col·laborador i com podem generar l'evidència i quan l'evidència no hi ha, no vol dir que hi ha manca d'evidència. És que no s'ha fet, no? O no es pot demostrar, però realment hi ha marcadors de qualitat. Per exemple, el model ortogeriàtric es va institucionalitzar molt bé, no? En el tema col·laborador entre la geriatria i la cirurgia, per exemple. I ja hi ha moltes revisions sistemàtiques, hi ha molta evidència que aquest model col·laborador, quan veus un geriatre infiltrat amb un equip geriàtric dintre de l'especialitat quirúrgica, això porta millors resultats. També teniu en compte que fora de la geriatria, l'ortogeriatria és la que té la millor evidència per ara, però podem acumular més evidència en altres àmbits.
L'oncologia està una miqueta flogeta, perquè és un paradigma una miqueta diferent, també. Hi ha una manca d'evidència, també, perquè amb la qüestió de quimioteràpia i de teràpia farmacològica agressiva tampoc s'han fet estudis que puguin discriminar quins són els efectes beneficiosos i no beneficiosos de tractaments avançats com la quimioteràpia, no? I tampoc també la manera de treballar conjuntament amb els cirurgians podria ser diferent amb la manera de treballar que enfocaries amb uns oncòlegs, no? Qui està d'acord amb això? Vale. Doncs estem en la mateixa pàgina que diuen els anglesos. Mira, ja acabo, no? No m'he allargat massa, no? Mira, ja acabo. El propòsit primari de la fragilitat és la medicina de precisió i la medicina col·laborativa. I realment tot això, el nucli de tot això és la valoració geriàtrica integral. I la fragilitat és com una mica de porta d'entrada de tot això, però s'ha d'explicar bé i s'ha d'explicar d'una manera positiva. Què podríem fer per millorar l'aplicabilitat del concepte? Doncs mira, perdoneu-me per aquesta slide també, però aquestes batalles acadèmiques entre mira, el meu instrument és millor que el teu, això s'ha d'acabar, perquè si no, no avançarem en la ciència d'aquesta fragilitat i no convencerem a ningú més fora de la nostra especialitat que realment tenim un model útil i que afegeix valor. O sigui que hem de parar una miqueta d'això de la talla única del model de la fragilitat, perquè no té raó de ser i realment s'ajusta a que realment no tenim talla única en la principal eina, que és la valoració geriàtrica integral. Hi ha diferents instruments i això s'està veient molt més en literatura en els últims anys. Hi ha molt més consens que realment hem de fugir d'aquesta talla única en la fragilitat i abraçar la complexitat dintre de la fragilitat i realment acceptar que hi ha diferents instruments que podran ser útils en diferents contexts i per diferents finalitats. I això realment és el que hem d'acceptar. És una miqueta molt de liberalisme intel·ligent. I això realment és com podem avançar. I com més podem avançar? Educant i intentar canviar el llenguatge de la forma més bona que podem i parlar altres llenguatges i a veure si ens poden entendre el que diem, perquè te n'adones que realment de vegades la gent parla fragilitat però no ho diuen d'aquesta manera. Llavors hem d'ajustar aquests diàlegs i parlar diferents idiomes. I també, molt importantment, hem d'abandonar aquest labeling, perquè ja hi ha molta recerca i s'està acumulant i els antropòlegs i els sociòlegs ja estan comentant que això de donar-los la label als pacients fràgils és negatiu i també està contribuint a que aquest paradigma de fragilitat es posi, la moda se'n vagi. I tenim aquest problema, que realment amb aquest labeling podríem acabar anihilant el tema de la fragilitat, però no el tema de la geriatria. Perquè el tema de la geriatria segueix sent el tema col·laborador, el tema de l'atenció personalitzada, el tema de la precisió. Tant i tant que, mira, fora de la geriatria, i ho vaig comentar ahir a la sessió de pòsters, que jo encara estic molt obsessionat amb això, que l'Agència Europea del Medicament ja està recomanant la utilització de la bateria de rendiment físic breu, que s'ha mencionat moltíssim en aquest concepte, en aquest congrés, per estratificar les mostres d'assajos clínics i fer aquesta divisió a veure si hi ha efectes diferents en els que són robusts o en els que són fràgils. I vindrà el dia que qualsevol medicament sortirà amb la llicència fràgil. I si no la té, no se la donarem a les persones fràgils. I això té una visió que realment és molt interessant. I podreu llegir molt més d'això i els documents de consultació en la web de l'European Medicines Agency. I tenen un grup d'experts geriàtrics que realment estan fent molt bona feina. Doncs mira, ja acabo, Ja acabo a veure si realment acabo com vaig començar, no? Acabo amb el doctor Coni i us dic que la geriatria realment és massa important per deixar-se als geriatres. Amb això esteu d'acord, vosaltres? Qui està d'acord? La geriatria és massa important per deixar-se als geriatres. Vale. I ara també us pregunto, esteu d'acord que la geriatria desapareixerà? Jo també estic d'acord que no desapareixerà.
Not anytime soon, em sembla a mi. O sigui que les oportunitats que tenim aquí d'expansió, com veig que cada any aquí la bola està creixent d'una manera superpositiva, no? I ja us dic que tots tenim feina per anys. I doncs mira, si hi ha una miqueta de temps pel debat, doncs mira, agafarem unes preguntes, val?